és molt prest i li he de dir que no hem parlat de cap tipus de llista, no hem parlat de futur. El que vàrem fer va ser parlar de la possibilitat d'intervenir en un projecte en això que comparteix que bastant d'ideari, de projecte d'Espanya, de composició de país, i a partir d'aquí no hem xerrat de res més. No? Lo que me va plantejar en Albert Rivera va ser la possibilitat de col·laborar pues, en temes relacionats amb la seguretat nacional, un poc per el meu pas en el cap de banda de policia i guàrdia civil. Sí, me va plantejar intervenir a l'acte de diumenge en el Parc de la Mà i a partir d'aquí vàrem estar parlant i hem intercanviat durant aquests dies pues, hem tingut molt de contacte, hem intercanviat idees i en definitiva pues, vaig decidir voluntàriament sumar-me a un projecte de persones diverses però que comparteixen una mateixa visió territorial d'Espanya i després uns mateixos valors. Jo no he posat cap condició, per tant, ni ell tampoc me va plantejar pues, unes determinades idees de cara a llistes electorals. Jo no vaig posar cap condició, el que vaig dir és que volia tractar de ser útil en el meu país, en els ciutadans de les Illes Balears, i en definitiva, la forma de col·laboració varen quedar que aniríem a les pròximes setmanes, en els pròxims mesos, veient com podria donar suport o com podria col·laborar més activament. Li he de dir la veritat, no m'he plantejat. De fet, sempre he repetit el mateix, que en política no se poden fer plans més enllà d'una setmana. I en es fem mal remat, és a dir, qui s'havia d'imaginar fa uns dies que avui tindríem un president com en Pedro Sánchez amb una moció de censura que ningú hagués donat credibilitat a que hagués tingut èxit. És que li he de dir que no m'ho he plantejat ni n'hem parlat d'aquest tema. És a dir, això jo crec que s'anirà veient. Jo sempre he tractat de, quan se m'ha plantejat pues, un repte o una possibilitat de dur a terme una responsabilitat política, he pensat si ho puc fer bé amb les màximes garanties. En el moment que se me plantegi, ho pensaré. Avui per avui, com que no s'ha plantejat, no he reflexionat damunt d'això. Bueno, d'entrada, jo crec que haver estat 32 anys a una formació política te dona una, si se pot dir així, una credibilitat de ser una persona que no pren decisions espontànies o decisions poc meditades. Evidentment, això, com vaig explicar en el seu moment, era un procés que s'havia anat produint els darrers anys, no era un tema d'un dia per l'altre, on jo havia anat veient que el Partit Socialista havia anat perdent una vocació com a partit majoritari. Jo penso que aquest pacte que s'ha fet, aquesta moció de censura, en el suport d'independentistes, de partits que en el passat han donat suport a ETA i Podemos, a partits antisistema, posa de manifest aquesta falta de vocació de partit majoritari. S'ha fet una moció de censura amb una debilitat parlamentari que mai s'ha vist a la història d'Espanya, amb 84 diputats. Què se podrà fer a la legislatura? Quines reformes se podran dur a terme? Una cosa tan simple com és decidir qui ha de ser el nou Consell d'Administració de Televisió Espanyola no s'ha duit a terme. Per tant, si no s'aconsegueix això, se podrà reformar en profunditat el sistema de pensions per donar-li viabilitat? Se podran dur a terme reformes del sistema de finançament de les comunitats autònomes, avançar amb el model territorial, amb un pacte d'estat per l'educació? És impossible. Per tant, de què estan xerrant? D'una ocupació del poder per repartir i perquè les persones ocupin càrrecs o dur a terme reformes que són importants i que jo crec que no poden esperar més, com per exemple el tema de les pensions. Jo li he de dir que si un analitza l'ideari polític de Ciutadans, un se pot sentir molt còmode a ser socialdemòcrata, perquè en definitiva la nostra Constitució, avui, quan se va aprovar l'any 78 i encara, contempla que Espanya és un estat social i democràtic de dret. Per tant, la nostra Constitució parla d'un model territorial, un model territorial que efectivament no és immutable, però és que el vulgui canviar l'ha de fer
modificant-se la Constitució i se modifica en el Congrés de Diputats. Per tant, jo me trobo molt còmode amb un ideari polític, perquè en definitiva, avui en dia el que volen els ciutadans, jo penso que són propostes en positiu. Ja veiem que s'han produït retalls a la sanitat pública, s'han produït retalls perquè hi ha hagut una crisi econòmica, però ningú pot dir que l'assistència sanitària pública no està garantida. Ningú pot dir que l'educació pública de qualitat no està garantida a Espanya. Per tant, això, el debat entre dreta i esquerra, a vegades, i sobretot a un país occidental com és Espanya, els matisos són relativament petits. Miri, que una persona se declari patriota i pugui rebre crítiques, home, jo ho respecto, però en definitiva jo vaig explicar en aquest acte quin era el meu model d'Espanya, una Espanya que garantitza que tots els ciutadans tinguin els mateixos drets i deures visquin allà on visquin. El tema de comparar, jo no vaig entrar en comparació, jo el que vaig dir amb el tema d'ETA i l'independentisme de Catalunya és que no tindria molt de sentit per estar lluitant 50 anys contra ETA amb 853 morts perquè avui a un despatxos, a un Parlament, acceptàssim el mateix que volia aconseguir ETA amb la violència en el País Basc. És a dir, si ara avui acceptàssim que Catalunya és independent, com podríem mirar en els ulls dels fills dels policies, dels guàrdies civils, dels jutges, dels fiscals que varen ser assassinats per ETA i mos dirien, bueno, i el meu pare, o la meva pare, o la meva dona, el meu home, per què varen morir? Si varen morir per defensar la integritat territorial d'Espanya. Per tant, jo crec que això té molt de sentit, i és que ho vulgui, evidentment, és que ho vulgui criticar, que ho critiqui, però jo ho diria aquí, ho diria a Catalunya, ho diria en el País Basc, ho diria a qualsevol lloc. Sí, són crítics, de fet, també ha estat un dels elements pels quals jo me n'he anat despartit, és a dir, jo no puc entendre que se pugui qualificar en els independentistes presos com a presos polítics. Hi ha persones de responsabilitats polítiques que tenen responsabilitat política en el Partit Socialista que els han qualificat així o que han dit que Catalunya tenia dret a decidir, però jo no parlo el mateix. Bueno, sense cap dubte no. De fet, jo, que tinc una relació molt normal, personal, en Francina Armengol, jo li vaig dir que pensava que aquest escorament del Partit Socialista cap a posicions nacionalistes, posició que podria defensar perfectament el partit més, doncs no era el que jo pensava que havia de representar el partit, i sempre he pensat que els electors sempre s'estimen més l'original a la còpia, i l'original amb el nacionalisme a les Illes Balears està representat en aquest moment per Més, i no està representat per un partit d'implantació nacional com és el Partit Socialista. Jo tenia 16 anys i una mica en broma també he recordat que en els 5 anys jo creia en els Reis Mags, per tant, jo vaig, la meva primera militància política va ser en les joventuts socialistes, del Partit Socialista Obrer Espanyol. No me vaig sentir molt còmode perquè vaig trobar que deixava molt de banda a la gent jove, i no record molt bé com va ser que me vaig integrar en el Partit Socialista de Mallorca de la mà d'una sèrie de persones, record en Sebastià Serra, i vaig estar, no ho sé, possiblement un any, però en aquell moment jo crec que vaig tenir un moment de lluïdes quan vaig pensar que no era el que jo compartia políticament i me'n vaig anar. Bueno, jo crec que és un govern d'una enorme debilitat, és a dir, a més ha aconseguit triomfar una moció de censura perquè jo considero que s'ha produït el que jo qualifico com a tormenta perfecta, és a dir, mos trobam amb un Podemos completament amb estat de xoc, i aquest estat de xoc el va produir el xalet d'en Pablo Iglesias. Recordi vostè el que va ser la roda de premsa després de les eleccions d'en Pablo Iglesias, en revoltat de molta de gent, demanant el Ministeri de Defensa, CNI, la vicepresidència, i ara, una sèrie d'anys després, molt pocs, no demana absolutament res, no planteja res, és a dir, no, incondicional suport en el govern. Això vol dir que hi ha un estat d'això. Els independentistes i els antisistema, pues, quan pitjor li vagi estar, millor. L'oportunisme del Partit Nacionalista Basc i, evidentment, la corrupció del Partit Popular i les sentències i els cas Cifuentes, pues, va ser el que va produir aquesta tormenta perfecta i va possibilitar que en Pedro Sánchez arribés a la Moncloa. A més, curiosament, en Pedro Sánchez el varen fer fora amb un comitè federal perquè volia pactar amb els independentistes,
i en sos que donen suport o que donen políticament ETA en el País Basc. I això va ser determinant perquè en Pedro Sánchez se n'anàs o el traguessin del Comitè Federal. I ara, curiosament, ningú va dir res. És a dir, que tothom va dir com a normal. Amb 84 diputats, amb una debilitat parlamentària com aquesta, lo sensat és no governar. Lo sensat és tratar de guanyar unes eleccions, perquè en definitiva se perdrà temps amb inacció i les grans reformes no se produiran. Jo li diré una cosa, sempre he posat molt d'interrogant damunt les enquestes, molts, però ara, abans i sempre, no? Jo no me creia les enquestes que donaven aquesta força a Ciutadans, igual que ara també me costa pena que un partit socialista que anava en decliu bueno, remonti. No? El que sí que tinc clar és que si el Partit Popular hagués mantingut la figura de Mariano Rajoy com a cartell electoral, possiblement s'hagués pogut produir una situació com la que va viure UCD, passant o quedant amb 11 o 14 diputats. No? Bueno, jo no m'agrada fer pronòstic perquè, a més, me sol que equivocar amb el tema dels pronòstics. Ara, li diré una cosa, en Albert Rivera és una persona que té força, que té coherència amb el discurs, que té ganes de pesar, evidentment és una persona molt jove, i té ganes d'aprendre. I quan se combinen tots aquests factors, és a dir, que hi ha una coherència ideològica, una força, un lideratge i unes ganes d'aprendre, si no passa res raro, aquesta persona jo penso que arribarà molt en fora. Si se me plantejàs un repte molt engrescador que fos a Nova York, per exemple, li diria que sí, no és tant un tema de Madrid o de Brussel·les, o és un tema de si jo penso que pot ser útil i desenvolupar una responsabilitat amb garanties d'èxit. Bueno, Ciutadans és un partit molt jove. Pensem, si no record malament, que és un partit que té una antiguitat aproximadament de 11 anys. És un partit que va néixer a Catalunya i que va guanyar les eleccions a Catalunya. Per tant, miri quina força s'ha de tenir per guanyar unes eleccions, ser el primer partit a Catalunya, un partit d'àmbit nacional. No? Com a partit jove té una sèrie de retes importants, que és la conformació d'equips, tratar de combinar experiència en joventut i bueno, presentar candidatures en els màxims llocs possibles. No? I jo crec que amb aquest tema estan. No? De l'èxit d'aquesta feina que se pugui fer dependran els resultats electorals. Sí, jo crec que va ser un acte, bueno, va ser un acte que se va muntar bastant aviat, una hora molt complicada, les 11:30 del migdia en juliol, amb el sol que feia, pues sempre és complicat, no? Hi ha qualcú que critica i diu, bueno, hagués pogut haver-hi més gent. Bueno, convoqui vostre un acte a la mateixa hora a veure què passa, no? I a més, sense fer tampoc un gran desplegament de publicitat, no? Sí, va estar bé, jo crec que va ser molt interessant escoltar en Albert Rivera, escoltar en Manuel Valls i les persones que van intervenir. Jo jutjar informacions periodístiques ho puc fer en no molt de rigor. Ara, la figura de rei Joan Carles crec que ha portat a la política espanyola una sèrie de valors que són molt importants, és a dir, una transició política modèlica, una imatge de modernitat d'Espanya en el món i, en definitiva, pens que l'aportació del rei Joan Carles a la democràcia espanyola està fora de qualsevol dubte. Això que em diguin que el rei tenia comptes a Suïssa i tal, jo l'únic que he de pensar és que me costa molt creure-ho. I, de fet, no ho crec, perquè quin sentit pot tenir una persona que no té cap problema econòmic de tenir una compte a Suïssa, no? Però bueno, jo no ho crec. Jo m'aquest en la figura institucional d'un rei que ha estat molt positiu per a Espanya i crec que la figura del seu fi també aportarà molta estabilitat política. Seria molta gosarà per jo donar noms concrets, no? Gent que comparteixi un mateix model territorial d'Espanya, que pensi que Espanya necessita una nova política, una política que faci de les propostes
l'eix central, que és el que volen els ciutadans, i que la política deixi de ser una bronca permanent, on un li tira en cara el hito más, que se diu, a l'herència recibida. No? Jo crec que s'ha d'avançar, és a dir, figures com, per exemple, ha pogut ser a França amb Macron, no? En Macron, que és de dretes o d'esquerres, deixem de demanar-nos aquest tipus de coses i anem a plantejar-nos si sabem acertar en diagnosticar quins són els problemes que tenen els ciutadans i com els hem de solucionar. I això jo crec que és lo important avui. Jo crec que el gran problema en aquest moment que té Espanya és l'atur i els problemes econòmics, sense cap dubte les pensions. Pensi vostè que el govern de Zapatero va deixar 64.000 milions d'euros a la gedriola de les pensions i avui no tan sols no hi ha un euro a la gedriola, sinó que cada vegada que ve la paga extra de juny i de desembre s'ha de demanar un crèdit. Qualsevol empresa sap que quan s'ha d'endeutar per pagar nòmines és pràcticament la quebra de la pròpia empresa. No? Després també jo crec que és molt important definir d'una vegada per totes un gran pacte nacional per l'educació, una educació de qualitat per deixar de ser un dels països que en el rànquing de la qualitat de l'ensenyança sempre surten una mica mal parats. No? Crec que també hem d'abordar d'una vegada per totes un model territorial que posi fi pues, a reivindicacions permanents, a xantatges inclús relacionats amb el finançament que l'únic que fan és que hi hagi ciutadà de primera i ciutadà de segona a Espanya. Jo li diré una cosa, jo sempre he considerat que els idiomes són una riquesa patrimonial. Jo m'hagués encantat parlar 10 o 20 idiomes diferents perfectes. No? Avui en dia s'ha de saber perfectament anglès, és important saber l'espanyol, que és un idioma, el segon idioma més xerrat, que el parlen quasi 500 milions de persones a tot el món. És important saber parlar català, sense cap dubte, no? I per aquí és on s'ha d'anar. Ara, si ha de ser el català en detriment dels altres idiomes, crec que és una equivocació. Per què? Perquè després un al·lot surt de l'escola i sap parlar català, però després no sap parlar en castellà en qualitat. No? Lo important és que la gent pugui conèixer i pugui emplear diferents idiomes. Això és una riquesa. L'idioma és un mitjà de comunicació. Si no ens podem entendre, no serveix.